Bon dia, sóc la Marina i estem amb la Míriam, estudiant del grau de Pedagogia. Míriam, què s'estudia en aquest grau i quines sortides té? Hola, doncs pedagogia és l'estudi de les ciències de l'educació i té bàsicament tres contextos d'intervenció. Seria el context educatiu, que seria, per exemple, treballar com a orientadora en un institut o treballar en un gabinet psicopedagògic. Després està l'àmbit social, que és l'àmbit també més ampli, seria treballar, per exemple, en el món de la justícia o en l'àmbit sociocultural, tipus en museus, en el món del lleure, en l'àmbit de la cooperació, seria tot el que té a veure amb l'educació dins d'aquests àmbits. I després seria l'últim context, el del context empresarial, que seria, per exemple, treballar recursos humans, orientació laboral o gestió d'innovacions en organitzacions i empreses. I en què es diferencien els graus de pedagogia, educació social i treball social? Vale, pedagogia ja és com l'àmbit de la ciència de l'educació com més ampli. Després està el treball social, que tot i que no és un grau que es faci a l'Autònoma, és un grau que sí que es fa a altres universitats públiques de Catalunya, i el que treballa és amb col·lectius vulnerables, però des de diferents àmbits, no només l'educació, sinó que també serveis socials, habitatge social, salut. Llavors, els educadors i educadores socials treballen específicament en l'àmbit de l'educació i treballen en tot el que és educació fora del que s'entén per escola. Llavors, a centres oberts o qualsevol àmbit d'intervenció educativa social. I el tipus de treball que fan és amb infants, amb joves, amb adults i amb la vellesa, és a dir, amb qualsevol franja d'edat. Molt bé, perfecte. Doncs gràcies per respondre. De res, a tu, adeu. Adeu.